Allò, llavors. Més indiferent. Molta melda. Oi, espera, espera, boig. Espera, boig. Bloqueig. Joder, tío. M'he enganxat una puta rama, tío. He enganxat una rama a interior, tío. Sí, que m'he tingut que parar per treure-la, que estava enganxada al quadro. Que guapo, jo, eh? Que guapo, nen. Tranqui. Oh. Ah, mira, no toquem, eh? No es toca aquí, eh? Fa la impressió, però no toquem. Ai, perdó. No, no, que he trucat així el... girar amb el... amb el peu. M'has explicat amb la roda, tio, m'has vist de lluny. Fiquem una pedra sota i ja està. Una pedra sota per poder passar la condició. Ah, mira, aquí està la pedra. Ja farà algú, això. O si no, veus que és equitable? I això, els restos, que passa aquí sota. Perquè... Guai, guai. Caminant semblava una merda, però... Ah, fuck. Uau, la meva de 29 no passa. La meva 29 no passa. Boig. La 29 a mi no em passa. És massa alta. 2.000 anys més tard. I ja estem aquí. Vale, doncs... pues, m'ha condit bastant, eh? Fica alguna pedreta... amb algun dropet, eh? Però està força guai. Sí. L'inici podria fer molt guai. L'inici m'ha molat molt. Molt. Va, deixar aquestes tancades, no? Sí. Va, ja ho tinc. Ja estic, doncs. Sí. Te follow. Està complexa, tio. A veure... ai! Quasi, quasi! Dios, va la putíssima mare! Ah, pues va bé, es va bé.
Sí, sí, es fa bé, es fa bé. Sí, s'ha fet bé, s'ha fet bé. Pensava que passaves, tio. Que bé, eh? Ja en som dos, eh? Ja en som dos. Avança un palet. Que vinc. Va, ja està. Ah! Yeah, boy. Woo-hoo-hoo! Ah, inside is possible. Ah, inside is possible. Yeah, boy. Dis-me? Bo. És bo. Sí. You're right, man. Ah, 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 m'he passat. He anat assegurant amb un peu que anava cagat, eh? Se sentia l'olor des d'aquí baix, la caqueta. Per què, tio? Entre bolseres, no? Interior a fons. Entre bolseres a fons, no? Per què, tio? M'ho he de pensar en el lloc del vibe. Per què l'he fet, això?